Acabem aquesta seqüència de vídeos amb unes orientacions per trobar més informació. Bé, a la web del màster hi trobaràs tot el que t'hem explicat en aquesta seqüència de vídeos i més coses. A més, ací, a la dreta, hi trobaràs també informació d'interès sobre la nostra universitat i els processos de preinscripció i matrícula, que es fan tots online. Si vols consultar informació concreta sobre alguna especialitat, pots contactar directament amb el professorat que la coordina. I bé, també pots enviar-me les teues consultes a mi, jo sóc Merche Marqués i coordino el màster a l'UGI. També et recomanem els portals Nou Estudiantat i Estudiantat, on trobaràs tota classe d'informació important i molt interessant per als teus estudis en la nostra universitat. T'esperem!